moments que la vida et fa un tomb, un instant, un repte, un adeu o l'arribada d'algú. Roger de Gràcia ha compartit amb diverses persones aquests moments especials, emotius i incerts en un nou programa, una nova aposta d'aquesta casa que s'estrena dimecres. Sou gent amb una edat. A vosaltres sortiu ara? Sí, sí, és que hem quedat per anar a fotre uns. La crisi dels 50 al voltant d'una taula i amb rialles. El primer capítol, la moda de pròleg, reflexiona sobre el fet de fer-se gran amb personatges populars com Queco Novell o Albert Om. I a partir d'aquí, Roger de Gràcia acompanya durant 12 capítols més persones que viuen un moment transcendental de la seva vida. I amb ells comparteix expectatives de futur, emocions i incerteses. Moments que posen la pell de gallina, com quan la Marta, sorda de naixement, l'implanta en un audiòfon. Què tal? Això no es diu, eh? No, sí que es diu, sí. Què? Sento la teva veu. És una sèrie que parla de la vida, que parla de les emocions fan plorar i fan riure, i sobretot és una sèrie que el que explica i el que ensenya és un mosaic de personatges amb un gran sentit de la superació. I superar un error és el que fan Paco, que comparteix amb la seva família l'alegria del seu primer permís penitenciari. Roger de Gràcia, amb respecte i complicitat, escolta persones que jubilen, que són pares, que s'enamoren o que marxen de casa, o que viuen els últims dies de la seva vida enfront del mar. Un programa de 13 capítols on un dia és d'un personatge, l'altre és de dos, un dia és de quatre, l'altre és de silencis, l'altre és de moure's, el primer no té res a veure amb la resta. L'estrena de No serà fàcil aquest dimecres a la nit, just després de l'APM.